us acordáis, el mundo cambió mucho. Tancar Albert Pla durant uns mesos pot tenir conseqüències imprevisibles i aquest espectacle n'és una d'elles. Lo digo en serio. I és que l'obra Os Acordáis és fruit del confinament, temps en què la seva creativitat es va disparar. Fue todo tan repentino. Bueno, jo sempre sóc molt intens amb això de la meva... Sempre faig moltes coses. Només falta que em donin una mica de temps. Home, és molt més inspirador quan el món està fotut, perquè quan la gent de per si ja fa coses ridícules, però quan la cosa va mal dades encara en fem el doble de coses ridícules. Per tant, si estàs observant, és molt més senzill tot plegat quan la cosa està xunga. Sí. No és el xef ni l'alcalde. Amb més de 30 anys d'experiència als escenaris, Albert Pla s'adapta a qualsevol situació. Avui arriba al Trull Teatre a Palma sense cap altre acompanyament que la seva guitarra, les seves cançons, alguna parella estrany i el seu enginy. Intento moure'm molt per l'escenari, així sembla que siguem molts, saps? I vario molt i faig ring-ring i després faig tic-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 
fum, una màquina de fum, per confondre més a la gent, perquè encara sembli, hòstia, quin Cristo que hi ha allà, saps? Actor, músic, escriptor, pallasso, la capacitat i versatilitat creativa d'Albert Pla va més enllà de qualsevol disciplina. Un esperit lliure i transgressor que remou l'aire per allà on passa. Fue todo suavecito, fue como un susurro suspirado al oído. ¿Os acordáis? París estaba en el Congo.